Està aquí a la bossa de l'àvia, carinyo? A mi em regalen la rosa i jo regalo els llibres i és una tradició que hem conegut de tota la vida. El que passa que avui us he fet un dia fatal. Havia d'haver fet sol per ser el Sant Jordi escollit bé. Normalment és un dia de molta gent del país, molta gent que ve a veure els llibres, un dia festiu, un dia de passar amb la família. Clar, el problema és que avui s'ha deslluït molt en la pluja i la Setmana Santa. Normalment són gent del país i col·legis, gent que vol, de la lectura vol fer una reunió, no? una festa, un dia de festa. Nosaltres, els llibreters, ho visquem en un dia de molta alegria, perquè veiem que el que volem és que la gent s'aficioni a la lectura. Llavors veiem que aquest dia se fa en família, el gust a la lectura cada vegada és millor i llavors per nosaltres ens il·lusiona molt, perquè és el dia festiu per antonomàsia de l'any. Aquí jo el Sant Jordi el celebro, venen rodes cada any, sempre ho faig. Això ja porto 5 anys. Aquest any, la veritat, ha sigut un desastre per el temps. La gent també no compra, perquè diuen que els preus estan molt cars. La veritat és que han baixat, estan més barats que l'any passat. Però, a més ha ajudat perquè la pluja ens està estropeant el negoci. Regalo un llibre que no és molt de llegir, però aunque sigui només el detall, sí. És la llegenda, no?, de Sant Jordi, per això no, però res més. Surt a sopar, però el que és Sant Jordi, venen i ja està.